I que va, jo soc la marroneta. Jo la marroneta. Me diuen blanquita, però som marroneta. Com mola això, Soy l'ama del castillo. Meravellós. Cuidao. Que estic així molt bé, que si no caben dos. Que no caben dos. A la fora. Tu també, però ja està bé. Però ja ho teniu bé. Que no, que així només puc estar jo. Però que és meu. Que és meu. Surfing USA. Soc la cabra surfera, soc jo. Totally rad. Així presents... Esta història va passar en Sueca, un poble on casa sí, casa no, i hi ha algun xafat. Che, el ARMS este de la Switch és dificilet, ¿Qué pasa, San Juango? ¿Vamos a la chuala? ¿Estaba un rato sin los amigachos? A me baixo yo enseguida y le compré un xalat de fresa. De fresa els papericons. Que estem en Sueca, home, això no pots dir així, que si no se pensaran que ho som, de veres. ¿Qué estás quemando una faena, tío? Faena, tu. ¿De qué? ¿De qué tienes faena? De vuelo chapós, tío. Es que no se veuen, se coneix que ya no n'hi ha i ne volien. Vuelo chapós. Sí, tío, y tú tienes que buscar faena también, que eres un perro, ¿sabes? Jo busqué faena també de vuelo chapós. No, ya n'hi ha más abuelos chaposos. Tú tienes que hacer algo que te se done bé. ¿Qué te se dona bé a tu? A mi se me dona bé cagar-me en tot. ¡Ay, qué guay, tío! Ahí l'has dado, por fer-te hater. I com damunt ja soc negre, pues mira, ja estic negre de sèrie. Hòstia, tu sí que vas, tío, pel club de la comèdia. Vuela. Què vols? Així tens camises negres, I blanques també. Vuela, ja he trobat la meva vocació. Ja sé el que vaig a ser de major. Vaig a dedicar-me a ser hater. Vaig a ficar-me en un canal de YouTube i a rajar a la penya, a ser súper desagradable. Que sigues hater no vol dir que tingues que xillar-me, Però mira, estic molt contenta, Molt contenta, perquè podries haver acabat treballant de podcast, podries haver acabat treballant de metge, o podries haver acabat treballant en Telesueca. Veus, pues mira, vaig a començar en tu, huela negra d'escollons de la mà. Tampoc és precís que digues huela negra d'escollons. Jo sóc una persona digna, sóc ta mare. No veus la meva veu? Sóc ta mare. Ja, però què és això? Que en això consisteix ser hater, en anar per ahí muntant la gorda i rajant a la penya i tindre followers a manta, mamà. Si és que estic entrenant-me, no te dones compte, estic fent aixina per hatejar. Que tingues el número 65 no vol dir que sigues més guai. Mira, ahí l'has dado perquè ahí no tinc ningú argument en contra. Me'n vaig. Ese es mi hijo. Hater i me la suga tot i així no donem alics als conductors. Ai. Abdó! Espera'm, Abdó, ai! Abdó, mira, que jo tinc ganes de que fem algun dia un 69, tu saps el que jo vull dir-te? 69? No sé, xica, me'n falten 3 per arribar, Com que 3? I si te'n falten 4 per 69 de 65? Falten 4? Pues agarra'm l'altre! Ai! Ves que m'ha fet hater, saps? I ara vas tinguent per dir coses per enfadar a la gent. Jugar al parque. Entonces, quan parlen de fer-ho, se refereixen a això? Estem negre de tanta tonteria! Jo també! Que xigues! No!
el nostre hater se'n va a fer el runner, que és una de les coses que més asco donen en esta vida. No tot el món és runner. Runner, que asco. Runner. Que asco. Dona asco i pena. Asco-pena, les dues coses al mateix temps. Baixa per les escales perquè ara s'estila fer step i arriba a un zoològic o alguna cosa semblant del barri, xungo barri del Cabanyal. Lleó! Fes una... No fa res, este tio és una merda. El pillaria este xiquet, el tiraria en un bac dins i veuria si moririen tots. Ai, ahí sí que me odiaria la gent. Paco! Paco, vine pa casi! Uau, eres el meu idol, tio. Com has fet pa que lleó fera... Ai, pues que el conec, diu en Paco, li faig Paco, i ell fa... Hola, que guay, está súper guay, tío. Eres mejor que el Rubius. Guau, tío, feste youtuber y te seguiré a muerte en que sigues un imbécil redomat com estos que venen ara. I això es tenen que entrenar per ser més imbècils que jo. Monkey said the man, I want your fire. Man said the monkey, I want your brain. Monkey said the man, my desire is to be like the mankind. And this was all the monkey said when his world come tumbling down. Monkey said the man, I want your fire. Man said the monkey, I want your prayer. Monkey said to man, my desire is to be like the mankind. And this was all the monkey said when his world came tumbling down. Here comes the monkey, and monkey speaks his mind. Oh, here comes the monkey, and monkey speaks his mind. Oh, here comes the monkey, and monkey speaks his mind. And this was all that monkey spoke when his world came tumbling down. Però tornem amb el nostre hater runner particular. Ahí està, correguents. Però la seva manera de córrer és una manera artificial, perquè un corredor corre, no actua com este chungo, este hater que porta uns vaqueros chungos de Decathlon. Vaig a veure. Sí, com que m'ha fet runner, no li maleixi algú i li pega una espenta i el mata. El dia de Pasqua Pepicó plorava perquè el catxirulo... Para! ¡Dos de merda! Que pareces un fijo de Massachusetts. ¿Esto qué va? Venga, si no el catxirulo per mi del parc, pues jo sóc un runner hater i t'odia. Però si no soc racista, però... Mira, saps què te dic? Roig i pelut, mort de la sud. Però... El catxirulo l'he pegat... Catxirulo, el rebento jo! Guanya el negre perquè té sang negra. Has de comprar, o te pisa la cara? Mira. Ai, m'ha que ser cansat, saps? El cas és que és guapo. El cas que ell també, Chico, espera, che! No te'n vagis, Nessia! És que vull dir-te una cosa. Mira, tinc així el meu mòbil d'última generació que vaig a ficar-li així, vaig a instal·lar-me el Twitter, vaig a followechar-te, perquè vull followechar-te. Oye, això, així me pense que me falla el carburador. Què me mires? Ja t'ha followechat. Followecha'm tu també, que no, escolta. Este catxirulo, això si no hagués uno dels sous, li fa mal, o què? Home, no, No pot entrar la gent per ahí, pel carrer. és per passar ahí de contrabando, per ahí per la platja de Palmeres, saps? Tu vas ahí correguent, si amagues el fardo dins del catxirulo, entonces l'emboles i no te pilla la policia, perquè no vas per el rantaterra, a menys que vagin en un helicòptero, que entonces sí que te poden enganxar, però és més difícil perquè no es pot detectar per el radar. Puc provar, perquè així a lo millor, si va guai, me faig hater narcotraficant, que és el que es m'anic dona a la Guàrdia Civil. Pues sí que corre, sí. El runer. La tarara, sí, la tarara, no, la tarara, ¡El cachirulo! ¡El cachirulo! ¡Quina mierda el cachirulo! ¡El cachirulo pas pringaos! Este que vol. Tío, recicla separa el cartó del vidre, tío, que no fiques tot el bar. Una merda, vaig a reciclar jo. Tío, pues ve, ala, ves, corre, pagarem més.
tot que la malícia me dona tanta malícia com el que anem a veure a continuació. Natasha from St. Petersburg, she was a trapezist. Vladimir from Chernobyl, he was a penguin boy, a penguin boy. Oh, a penguin boy, a bloody penguin boy. And there she's flying in the lights, and there he's dying for her lips. Always hidden, always crying in the shadow of his web. Just trapped in this body. Natasha never look at me, but this night I've got to blame. There's nothing. Per a pujar la factura a la llum a final d'any! No, que la cotxinera! Se m'enfada, la llum no! Para! Torna-hi a tenir ¡No control de internet! Va arrencat el servidor. Mos ha quedat molt bé el troll este, el temps preparat per donar-li algun partit d'extrema dreta. Mira com s'acosta la càmera, perquè sóc guapo. Buenas. Soc Anselmo, administrador de finques, i tot en mi dona ràbia. Mireu este monyo que tinc de repeinat, que pareix que m'ha pegat un xuplet, una vaca. El meu bigotet estilitzat. Esta corbateta que està passada de moda. I com no, el gos que m'he regalat la meva sogra per Nadal, ja tinc així per donar-te malícia. Per cert, enguany els gastos de l'escala han pujat un 20%. Ai, que bé campina el cachirulo, el moreno. Moreno, te la faria sense freno. Bueno, monorrull, gràcies per arreglar-me el telèfon, hem pagat a casa, i fem algo. Gràcies a que tu tens, moreno, Vale, que soy hater, pero tengo coret. Dios, soy Marco Reguent! Este moreno seria el de novedades o el de materials? No m'ha quedat clar al final de la corrida. Sí, amics, sí, amigues. El hating, l'odi, no és res quan l'amor apareix entre un negre afro i un blanc heterosexual friki. Sigueu feliços, tots i totes. Bueno, Vegancio, espero que t'hagi agradat la història esta del negre random poc trellat. Espera que me pega la rula. La mezclaré un whisky, que és el que me va a mi m'encala. El popper i això. De puta mare, la sangria. Ara me venga la sangria en la pastilleta. Molt bé, i ara t'ensenyaré. Vine així i vas a veure en esta tablet que tinc així, que és una Samsung TR5. Te vaig ensenyar al Xerra Torres baix la taula, below the table. Mira, diguent lo que li dona malícia. Mira. És multitàctil. Mira. De lo que més ràbia me dona són els veïns que quan te veuen entrar nyenya el diuen escalfareu 2 voltes. Saps? Són pitjor que escapitgen. Les barretes des de l'ordinador per veure quan te queda per fer lo que siga i que te diu queden 5 minuts, ara queda mitja hora, ara queda un minut, ara queda una hora. Si no ho saps, calla. Estan a l'altura de la penya que envia els àudios ahí de WhatsApp en comptes d'escriure total per dir-te ok. O pitjor, la gent que no sap escriure en renglón, que t'envia 3 o 4 missatges seguits, i que te clava en grups on no vol estar, així no t'enteres quan quedem. O el WhatsApp en general, la veritat dona ràbia a tots, saps? Jo estampalla 3 molls per culpa del WhatsApp. No sé què dona més malícia, si això o la gent que és hater de merda, que no li agrada res i tot li molesta i tot li dona ràbia. Què te creus, que per odiar coses eres més guai? Puto postmoderno de merda, a la bestia a fer. Què t'ha paregut? Perturbadora, que sí? El Xerra Torres. Vale. Bueno, i ara per acabar el programa te vaig a ficar unes imatges de gent que ja està molt passada, molt hasta la uera. Too far, can feel the dragons breathing, can hear the monsters roar. We once like the sails now, even if it's the end. Just tell them mate you bring us a bottle of rum. She said I'm alive, but I know that it won't be forever. For a while be gone. And she said I'm alive, but I know that it won't be forever. For a while we go. And she said
life, but I know that it won't be forever. Oh, I'll be gone. And she said, I